Benvinguts, com esteu? Gràcies per compartir amb nosaltres aquest vídeo, que ja sabeu, són uns minuts de conversa amb persones implicades primerament amb la independència de Catalunya a través d'un dels partits que ara mateix amb més força la promouen, que és el Front Nacional de Catalunya. Avui ens acompanya el secretari general del Front Nacional de Catalunya, que és en Jordi Casacuberta. Jordi, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies a tu. Benvingut. Ell és un dels fundadors del Front Nacional de Catalunya com a partit, hem d'entendre'l com a partit l'any 1999. Ell ha estat activista polític des dels 14 a 15 anys, no sé, més o menys, i ha participat de la vida política d'aquest país passant per diverses formacions. Ell és un nacionalista català convençut, lògicament, i sempre ha estat un lluitador pel que fa a la independència i els drets nacionals del nostre país. Parlem del Front, Jordi, si et sembla bé. Quan es va crear com a partit el Front? Quina relació té aquest Front Nacional de Catalunya amb el Front Nacional de Catalunya que es va crear l'any 1940 a París, en ple exili franquista per part de Daniel Cardona, de Marcel·lí Perelló, d'en Joan Massot, etc. Si hi ha una relació, si hi ha un vincle entre aquell moviment, que aleshores no era partit encara, i el que després es va convertir com a partit l'any 1999. Sí, bé, nosaltres som un grup de patriotes que proveníem d'Estat català, vàrem decidir buscar la manera de continuar la feina que havia fet Estat català durant molts anys i vam veure que el Front Nacional de Catalunya estava sense cap, no tenia cap activitat i vàrem decidir donar-lo d'alta a través, sobretot, dels ànims que ens feia un dels militants històrics del front dels anys 40, que era Ventura Niubó, que en tant que era militant d'Estat català es va integrar en l'any 1942 en el Front Nacional de Catalunya dels anys 40. Quins vincles tenim? És molt clar. Nosaltres el que ens dediquem és estrictament a recuperar aquella idea antiga de la lluita per la independència de Catalunya sense cap més tipus de biaix ideològic. I això ens uneix molt el fet que aquest senyor que va estar en Ventura Niubó, que a més va estar en camps de concentració en el seu dia i va estar fins que Estat català va sortir del Front Nacional i va crear una nova, es va tornar a crear com a partit perquè el Front volia derivar cap a partit polític, doncs ell va ser el que ens va animar a tirar-ho endavant i gràcies a ell vam començar. Per què no es va crear com a partit quan va arribar la democràcia? És a dir, ens trobem que arriba la democràcia, arriben tota una sèrie de partits, hi ha certes problemàtiques amb alguns, però en aquell moment el Front existia com a un moviment pseudopartit, no sé com l'hauríem d'anomenar, però no es va consolidar per algun motiu especial, perquè les persones que hi estaven no tenien ganes o tenien altres interessos. Bé, jo crec que jo no puc opinar ni parlar sobre la gent en general que hi havia en aquella època. El que sí que puc dir és que en el front ja des del principi dels anys 40 va haver-hi, segons alguns sectors, que el que pretenien era fer un viatge cap a l'esquerra, d'abandonar una mica el patriotisme, i això ja hi ha discussions i baralles, inclús als anys 40, entre diferents militants del front que estaven barallats per aquest motiu. Què va passar? Senzillament que la gent que havia militat al front, doncs alguns van decidir anar-se'n a Convergència, altres van decidir anar-se'n a Esquerra, uns altres se'n van anar al PSC, uns altres van marxar cap a altres opcions polítiques. Però van crear el PSAN? Havia hagut l'any ja 60, crec que va ser el 69 o 60... als anys 60 es va crear el PSAN perquè era el sector marxista. És a dir, el front mai es va consolidar, a excepció dels primers anys, que són els que nosaltres reivindiquem com els nostres propis ideals. A part d'aquell front dels anys 40, el que passa a partir dels anys 60 ja és un poti-poti de gent que tothom va a la seva. Va haver-hi un petit grup que es van autonomenar socialistes autogestionaris, és a dir, ben bé el front era un grup de molta gent amb moltes idees diferents, però que a més, lògicament, posaven per davant les idees que no pas la pàtria o la nació. No vull dir amb això que hi reneguessin,
però els hi tirava més el tema social que no pas el tema nacional. I com funciona l'actual Front Nacional de Catalunya? És un partit polític organitzat amb una direcció, un secretariat i una militància que treballen tots frec a frec. Però una direcció una mica diferent del que tenim acostumat amb altres partits, perquè la direcció tinc entès que no es pot presentar a les eleccions al Parlament de Catalunya. Sí, això és un acord que vam arribar quan ara ens vam decidir ja presentar per primer cop a les eleccions municipals amb l'èxit conegut d'un 10% de l'electorat que va votar l'opció. Es va decidir que el que no podia ser és tornar a fer el mateix que tots els partits polítics que hi ha actualment, perquè precisament, degut al funcionament dels partits polítics actuals, no funcionen, per entendre. Funcionen com a llocs de col·locació, però no funcionen com a partits polítics. I la manera clara era deixar molt clar en els estatuts que sota cap concepte els membres de la direcció del partit poden anar en llistes, ni el primer ni l'últim. Si algun dia algun membre de la direcció vol anar a llistes o el partit creu que és interessant que vagi a les llistes, llavors automàticament haurà de dimitir de la direcció del partit. I per quin motiu? Per intentar que no hi hagi aquesta putrefacció de la política que estem tan acostumats a veure? Això és el que volem intentar. Nosaltres creiem que una cosa és el partit, és a dir, la vida de partit, i l'altra cosa és la gent que ha de defensar les idees del partit en els llocs oficials, els fòrums de debat, etc. Ha de quedar molt clara aquesta divisió, perquè si un és secretari general i a més és diputat al Parlament i a més és membre de no sé quantes comissions, acabes, evidentment d'entrada no passa, però podríem acabar caient en el mateix parany que els altres partits han caigut, que en definitiva són empreses de col·locació per tenir un control sobre un sector de la població. Parlem, ho hem de tocar, la qüestió polèmica, perquè arran de la presentació de la candidatura del Front Nacional de la llista municipal a Ripoll, bé, va haver aquesta gran llufa que es va penjar, que si eren racistes, xenòfobs, feixistes, bé, fins i tot es va arribar a dir que era el Vox, que el Front Nacional era el Vox català, vull dir, clar, hem arribat a sentir coses veritablement espantoses. Per què aquests penjaments i d'on han sortit aquests penjaments? Bé, la cosa està molt clara. Els partits processistes, diguem-ne, que es proclamen independentistes, han renunciat absolutament al tema nacional i al tema patriòtic a canvi de 4 vots més. Tenim l'exemple d'Esquerra, tenim l'exemple de Convergència i, evidentment, l'exemple de la CUP. En el moment que ha entrat en el món polític, diguem-ne, dels grans, ha abandonat absolutament qualsevol tipus de reivindicació nacional. Què passa? Quan apareix un partit que defensa el tema nacional per davant d'altres temes, que això no vol dir que els obviem, sinó que el prioritari és el tema nacional, el tema patriòtic, els partits que coneixen quin és el món real de la Catalunya saben que això per ells és molt perillós. Perquè encara hi ha molta catalanitat, tenim problemes, tenim molta gent que ha vingut de fora, tenim moltes coses, però la catalanitat encara hi és. Si tu te'n vas pel territori i ells viuen sobretot del territori. Quan parlo del territori vull dir fora de l'àrea metropolitana, tot el territori. Què passa? Que un partit defensi allò que la gent en veu baixa defensa, que és la llengua, la cultura, la nació, d'una manera amb força, sense cap tipus de subterfugi ni d'amagar-se, això els pot provocar una pèrdua de vots. Quina és la millor manera d'evitar que aquest partit pugui créixer d'entrada? Dic d'entrada perquè estem creixent i, a més, les mentides cauen per si soles. Però quina és la manera? Aquests són feixistes, aquests són xenòfobs, aquests són racistes, aquests són el Vox català, res més lluny de la realitat. Però això és el que ells volen vendre i de molta gent, degut a molts anys de rebre missatges una mica dirigits pels partits aquests, s'espanta d'entrada. Per tant, estem parlant que hi ha hagut una manipulació orquestrada per part d'unes forces polítiques contra unes de noves que surten i que aporten alguna cosa diferenciada que els espanta per la pèrdua de vots que tindran. És evident. Penseu que a Ripoll, que és on ens vam presentar,
sabent que podíem tenir un bon resultat i era un primer avançament del que passarà aviat a Catalunya, arreu de Catalunya, els altres partits, la resta de partits, estic parlant del PSC, Esquerra, la CUP, Convergència, es van reunir abans de que sabessin ja que faríem llista, que se sabia que es faria llista però no estava clar, per pactar, evitar que nosaltres poguéssim parlar ni poguéssim fer cap treball en l'Ajuntament. Això és evident que està preparat ja de fa temps, i és més, a Ripoll, cada vegada que s'ha presentat una moció, per exemple, una moció tan simple com demanar que l'Ajuntament contracti a gent que entengui el català i que s'hi pugui expressar, cosa que diu la llei que ells mateixos, aquests partits, van aprovar tots junts. L'únic votant a favor va ser la nostra regidora i la resta van votar en contra. És a dir, a l'Ajuntament de Ripoll van votar en contra del català aquells mateixos que van aprovar una llei que és la que nosaltres estàvem defensant. I que en teoria també defensen ells. Teòricament sí, però a la pràctica es veu que no. Es veu que no. Per tant, suposo que un dels punts que van crear també polèmica va ser aquests postulats o aquesta aposta i defensa que té el Front Nacional referent al que és el control i la regularització de la immigració. Suposo que aquest va ser el punt que aquesta proposta no va acabar d'encaixar-se bé. Bé, jo crec que han agafat aquesta proposta per atacar, però el que els hi fa por és la resta també. És a dir, no només aquesta. Ara bé, parlant d'aquest tema, què defensa el Front? El Front l'única defensa és allò que a tots els països del món normals es defensa. És no tenim cap problema amb la immigració, però escolti, la immigració ha d'estar regulada i ha de ser assumible per la població autòctona. Si no, es generen tots els conflictes que s'estan generant en alguns llocs on hi ha hagut un increment molt gran de la immigració, no diré de forma descontrolada, però sí no regularitzada suficientment. I suposo que això és el que fa és que la societat catalana potser no ho ha entès, o per què no ho entén la societat catalana? És a dir, per què quan parles de regular la immigració tothom es posa a la defensiva, com si anessis a dir alguna cosa molt dolenta? O sigui, quan tu dius, per exemple, o no estàs d'acord amb els papers per tothom, les portes obertes, tots aquests eslògans que s'han fet molt populars i que la gent sembla molt a favor a priori, després a posteriori en veu baixa que diuen tot el contrari, molta gent, però esclar, a priori diuen no, sí, portes obertes, tothom és bona gent, tot el que sigui, però això avui dia la societat catalana, que tu vulguis regular la immigració, per què no ho entenen? Bé, primerament dir que tothom és bona gent, sí, no hi ha un apriorisme. Quan nosaltres parlem de regulació no diem aquests els volem, aquests no els volem, perquè a tot arreu hi ha bona gent, igual que hi ha gent dolenta també a tot arreu, però també aquí a Catalunya entre els catalans, vull dir, no cal que ens anem gaire lluny. Ara bé, què ha passat? Durant molts anys hi ha hagut un bombardeig constant en la població catalana a través dels mitjans de comunicació controlats per aquests partits, dient que la immigració havia de ser que ha de venir tothom, que tothom té dret, però ho diuen partits de dretes, ho diuen partits d'esquerres, i resulta que tu te'n vas a qualsevol país d'esquerres i la immigració també està regulada. És a dir, el que fa por, jo crec, del Front no és que parlem d'això, sinó que diem les coses que són normals i que a Catalunya hi ha com una bombolla que impedeix que la normalitat també s'hi faci un espai, i és el que estem fent nosaltres. A quina banda de l'espectre polític posaríem el Front Nacional de Catalunya? Jo, personalment, i crec que la militància el posaria en l'espectre polític del nacionalisme i el patriotisme, perquè sense nació lliure és absurd estar parlant de com vols el país, de quina manera vols que sigui el país. Evidentment, dins del Front hi ha gent que és més de dreta, gent més esquerres, però el que ens uneix a nosaltres primer és la independència, la declaració unilateral d'independència, lluitar per això, aconseguir-la, i després ja serà el poble el que decidirà qui són els governants que han de tenir i quin tipus de govern volen. Parlem d'aquesta independència unilateral. Suposo que us ho pregunten molt. Com es fa això? Es fa primer seriosament, es fa amb silenci,
es fa tenint organitzat i preparat tot i molt ben estudiat fa anys que hi ha experts que ho tenen preparat i estudiat i que estan col·laborant amb nosaltres, però és evident que no explicarem com es fa, perquè seria explicar-li a l'enemic què és el que volem fer i donar-li amb safata la possibilitat d'aturar-ho. Hi ha maneres, hi ha formes, però sobretot, primer, seriositat i una cosa molt important. Si dius que vols fer la independència, la fas. Ens en sortirem o no ens en sortirem? Nosaltres estem convençuts perquè sabem com fer-ho, però potser no ens en sortirem. Però com a mínim ho haurem intentat. El que no farem és el que van fer els partits processistes, que jo no diré que no és un engany, però és una situació una mica anòmala. Si hi vas a totes i si no, no hi vas. Caldria fer un altre referèndum? En absolut, en absolut. El president Puigdemont va dir referèndum o referèndum. Vam fer el referèndum. És més, el Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea, en una de les seves sentències, reconeix implícitament que a Catalunya es va fer un referèndum i que es va guanyar. És a dir, ja només amb això ja ens estan dient que a Europa ja ho han reconegut implícitament, implícitament, no explícitament, però ja hi ha aquesta sentència. És absurd tornar a cridar a les urnes. Nosaltres vam cridar i va venir a votar qui va voler. Se li va demanar a tothom que votés. Tot i que hi va haver certs impediments. Una altra cosa és la repressió que va haver-hi. Que aquesta repressió potser va fer que molta gent no anés a votar. Potser sí, però també és cert que va haver-hi 200.000 vots en contra de la independència que van anar a votar. Si tothom hagués anat a votar sí, podries dir, és que els altres no han volgut, però una part d'aquests votants van anar a votar i van votar a favor de quedar-se dins l'estat espanyol. És a dir, va haver una participació. La participació també se sap que va ser molt més alta de la que han dit, perquè va haver-hi moltes urnes, crec que prop de 700, que van desaparèixer, i és més, creiem que quan es va arribar a un cert nivell de vots a favor, es va decidir no continuar perquè podria haver sigut possiblement més del 50% de la gent, i això, la que hauria votat, i això ni a la metròpoli els interessava, i en els que estaven aquí, diguem-ne, enganyant, no m'agrada la paraula, però per entendre'ns... Si ho poses entre cometes queda bé. Enganyant el poble tampoc els hi convenia, perquè els obligava a fer una cosa que de l'altra manera no la feien. Què pensa el Front sobre aquesta famosa taula de diàleg amb el govern espanyol? Nosaltres estem a favor d'una taula de diàleg. Un cop haguem de proclamar la independència, caldrà una taula de diàleg per negociar quins són els actius i els passius que ens repartim, perquè és evident que una part dels actius que té l'Estat ens pertanyen a nosaltres i una part dels passius possiblement, no tants, però possiblement també. És a dir, l'única taula de diàleg que entén el Front Nacional és la taula de diàleg un cop som independents, perquè caldrà dialogar per veure qui es queda què. L'Estat té aquí territori, té edificis, té això, inclús en temes com l'exèrcit, tenen tancs, tenen avions, clar, una part proporcional de tot això és nostra, perquè a més ho hem pagat amb escreix. Sí, amb escreix, sobretot amb escreix ho hem pagat tot plegat. Un altre dels elements que parla sovint el Front Nacional és la defensa a ultrança de la llengua catalana i de l'occitana a la Vall d'Aran. I sobretot perquè veiem que en 100 anys, una de les publicacions ha sortit no fa gaire, que fa 100 anys potser un 90% de la població, o gairebé el 100%, parlava català d'una manera natural i actualment estem al 35%. Per tant, estem en una certa situació d'alerta o d'emergència. Quines són les accions principals que vol fer el Front Nacional de Catalunya per revertir aquesta situació? Bé, és que la situació d'emergència hi és, no és una certa situació d'emergència, hi és. Primer, perquè a més, el que parlàvem abans, està venint molta gent que no adopta l'idioma català. Abans, tota la immigració que venia, com que la majoria parlava català, adoptava el català com a llengua vehicular per entendre's, perquè no tenia més remei, perquè a més els catalanoparlants majoritàriament eren monolingües. Ara ens trobem amb una immigració molt gran que agafa d'entrada el castellà com a llengua vehicular.
També és cert que avui en dia hi ha mitjans de comunicació, hi ha mitjans digitals, internet, etc., que no s'està treballant prou la promoció del català. Quines serien les nostres propostes? La primera és, evidentment, el català oficial a Catalunya i l'occità a la Vall d'Aran. Això no implica prohibir altres llengües, sinó que la llengua única seria el català. No fa gaire em van explicar que en els ajuntaments a Flandes, per exemple, hi ha un cartell que diu: si no saps flamenc, vine amb un traductor. Això seria l'actitud que hauríem de tenir si el front manés. Però si ara imaginem que això ho fa un ajuntament català, ja sabeu que la primera llengua que els hi penjarien serien feixistes, racistes, xenòfobs... Oi que entenem la diferència entre... Clar, Flandes ho pot fer, però nosaltres no. Bé, però llavors aquí ja ve l'actitud dels catalans. Per sort, cada cop hi ha més catalans que entenen que l'única defensa que es pot fer de l'idioma és parlant-lo sempre a tot arreu i a tota hora. Sabem que això a voltes és difícil, sobretot a l'àrea metropolitana, però tu t'has de mantenir ferm. El que passa és que el que necessita aquest catalanoparlant no és ser un heroi diari, no és llevar-se cada dia i dir jo soc català, parlo català, sinó tenir unes institucions que els defensin. I en quant a això del racisme i el feixisme és molt divertit perquè quan tu tens un 35% de població que normalment parla el català i un altre no, bé, a Estats Units i a molts llocs es feia la discriminació positiva. Doncs, escolti, és tan fàcil com fer la discriminació positiva. Qui són els minoritaris en aquests moments? Els catalanoparlants, doncs anem a promoure la llengua d'una manera com ha de ser. És així, vull dir... I els mitjans de comunicació, que són uns dels promotors del que seria el català, tant públics com privats, perquè, esclar, en qüestió privada també estem escassos. Sí, a veure, una de les coses que crec que la Generalitat no està promovent, sobretot és entre els joves, el tema d'internet, dels youtubers aquests que hi ha avui en dia, o els jocs d'això. Hi ha una llei que diu que han de ser les coses en català com a mínim, però no l'apliquen. Bé, si tu no l'apliques, evidentment les empreses tampoc et seguiran, a no ser que tinguin una base patriòtica que ho facin. Però això és l'Estat el que té, l'Estat, o en aquest cas la Generalitat, la que té el domini de la força, quan parlo de força no parlo de violència, d'imposar algunes coses. En quant a les televisions, bé, actualment és vergonyós el que està fent TV3, és intentar introduir el castellà. TV3 és l'única, una de les poques televisions que es van fer precisament en el seu llibre d'estil, diu que és per promoure el català en les seves variants de tots els països catalans o de tota la nació catalana, i ara això no s'està complint. Evidentment, si nosaltres arribéssim a tenir el control dels mitjans, quan parlo de control vull dir el govern, no parlo del control directe dels mitjans, perquè els mitjans han de ser lliures, però sí que s'imposaria un altre cop la recuperació de tot això, la llengua catalana com a llengua única i vehicular. Crec que un dia vas fer una entrevista també a un company nostre de joventuts que va dir que si ell tingués una televisió privada, si vingués algú parlant en castellà o en àrab, s'hauria de subtitular o fer traducció simultània. És tan normal com això, res més. Hi ha una altra qüestió essencial del programa del Front, que és la qüestió del patriotisme català. És una qüestió que no sé tampoc si no s'acaba d'entendre per tot plegat, però què és el patriotisme pel Front? Què representa? És l'estimació i l'amor a la pàtria, que en definitiva és on has nascut, on estàs creixent i que t'ha fet com ets, i per tant el patriotisme és fonamental, no aquí i a tots els països del món. És a dir, és que el Front no intenta fer res estrany, el que intenta és que Catalunya es converteixi en un país normal, com tots els... Tipus americà, per exemple, allò en les escoles que aixequen la bandera i que tothom sap cantar l'himne? No necessàriament, als Estats Units és una cosa, Catalunya és una altra i Alemanya és una altra, però sí que s'ha de promoure als Estats Units la immensa majoria de la gent és patriota perquè ell s'hi sent patriota. Hi ha una qüestió essencial en el programa del Front que és el patriotisme català. És una paraula que potser per la història que hem hagut de patir
es prenen una mica de reticència, però què és el patriotisme pel front? És a dir, quin significat té, on es vol arribar amb aquesta paraula? Bé, el patriotisme és l'amor cap a la pàtria, cap a allà on has nascut, allà on has crescut, aquella pàtria que t'ha fet com ets, perquè si no ja no seria Catalunya, i el que intentem nosaltres és recuperar aquest orgull de ser catalans que moltes vegades s'ha anat perdent per molts motius. Un d'ells és perquè fa 300 anys que no tenim estat i tenim un estat repressor que ens va envair en el seu dia, ens va entrar amb les armes i ens ha anat destruint aquest sentiment de pàtria. Però el patriotisme que tenen tots els països del món, d'altra banda, també. És un patriotisme com tots els... De fet, el front el que fa és intentar recuperar a Catalunya tot allò que és normal a qualsevol país del món. De fet, recordo una vegada que la selecció nacional francesa de futbol hi va haver com una gran polèmica a tot el país perquè quan van tocar l'himne, quan van tocar la Marsellesa, cap dels jugadors que eren presents no la cantava i això va causar molt impacte patriòtic a tot el que és l'hexàgon famós. Per tant, vull dir, aquest patriotisme que volem nosaltres és que, per exemple, que tothom sàpiga l'himne, que tothom estimi la bandera, que la gent pugui tenir la bandera catalana posada allà on vulgui sense problema. És això? És a l'estil americà, entre cometes? Sí, és a l'estil americà, però el que volem és que la gent s'ho faci propi i que sigui la mateixa gent la que se senti amb ganes de penjar la bandera, de cantar l'himne, etc. Això que em comentes de França, ha passat a França i pot haver passat a molts més llocs. I no per això són ni racistes, ni xenòfobs, ni no sé què. Senzillament és un sentiment de pertinença a una nació, a una pàtria, i això és molt important per una persona. Tu t'has de sentir que pertanys a un lloc. No necessàriament aquí. Vull dir, a qualsevol lloc del món la gent necessita sentir-se que pertany a un lloc. I això és el que nosaltres estem demanant de tornar a aconseguir i sobretot recuperar l'orgull de ser catalans. El front, també una mica en aquest sentit, fa èmfasi en la creació d'un exèrcit català. Com hauria de ser aquest exèrcit? Bé, això ho hauran de dir els experts. Jo no soc un expert en aquesta matèria i seria molt pedant per part meva el poder dir com ha de ser l'exèrcit. Això ho han de dir els experts. El que sí que és evident és que no hi ha cap país al món, per molt que ho diguin, que no tingui exèrcit. Les poques excepcions són petits països, principats i cosetes petites, que arriben a un acord perquè els altres exèrcits els puguin defensar. Però Catalunya té prou gent a Catalunya com per tenir un exèrcit que hauria de ser professional, hauria de ser petit, hauria de ser modern, però a partir d'aquí crec que haurien de ser els experts els que ho expliquin. I les dones també hi haurien de ser? Evidentment, és que és absurd. Vull dir, aquest debat homes-dones, el que nosaltres busquem és sobretot la meritocràcia, que és molt important, i si una dona és bona fent exèrcit, doncs evidentment és que ja a la gent del front no se li passaria pel cap i no, és que ets una dona i tu... No, aquí tothom ha de tenir les mateixes igualtats i sobretot que la gent que val per una cosa, val per aquella cosa. També tenim cuiners boníssims a nivell internacional i ningú se n'estranya, doncs perquè no una dona pot ser soldat o policia o el que vulgui. I què penseu de la famosa paritat a les llistes electorals o, per exemple, en programes de televisió o de ràdio que et diuen no, si hi ha 3 tertulians homes, hi ha d'haver 3 tertulians dones. Què en penseu d'això? Bé, per començar, ho trobem una absurditat. Per què? Perquè nosaltres el que valorem és quan val aquella persona. Nosaltres no mirem si és home o dona. Nosaltres podem explicar l'anècdota que quan vam voler fer la llista a Ripoll ens vam trobar que podíem fer una llista de 17 dones que a més eren les millors i estaven preparades per tirar endavant el projecte. I ens vam veure obligats a afegir-hi homes, que no vull dir que no fossin bons, però potser no eren tant d'això, senzillament per aquesta llei de la paritat. Doncs si les dones eren molt millors en aquest cas, són dones, perquè a més el front no distingeix entre homes i dones en el sentit aquest de la paritat. Distingeix entre persones vàlides i persones no vàlides. Tota aquesta altra història són coses absurdes que et trobes després que hi ha molts homes que són uns inútils
que estan en llocs prominents perquè tocava, perquè havien d'anar a la llista, i en canvi potser hi ha moltes dones que en aquest cas no estan en el seu lloc i ho podrien fer molt bé. O al contrari, no ens posem aquí ni feministes ni masclistes, senzillament estic parlant de la igualtat sense distinció. La seguretat ciutadana també és un dels punts que feu especial èmfasi perquè, per exemple, podem llegir en el decàleg: entenem que no hi ha llibertat sense seguretat ni seguretat sense llibertat. Des del front, com es veu en aquests moments la inseguretat que s'està patint a Catalunya? Inseguretat ciutadana, em refereixo que la gent no pot anar tranquil·la pel carrer sense que hi hagi altercats, sense que hi hagi problemes, violència, robatoris, etc. Bé, és que la seguretat és fonamental a qualsevol país i a qualsevol lloc. Sense seguretat no hi ha llibertat. Quan diem això ho tenim molt clar, i també diem que sense seguretat no hi ha llibertat i sense llibertat no hi ha seguretat, perquè evidentment nosaltres no som partidaris de la mà dura i això només, sinó que la gent pugui exercir amb llibertat el que vulgui. Què està passant? Tot això és una demostració de la incompetència dels partits actuals, perquè parlen molt de negociar. Evidentment, en aquests moments estem a l'estat espanyol, doncs ens hem de regir per les lleis de l'estat espanyol. S'han passat el temps discutint una taula de diàleg, però podríem dir, escolti, apliquem les lleis que té l'estat espanyol en aquests temes, i mirem, per exemple, que els multireincidents hagin d'anar a presó. Per exemple, és un exemple molt senzill. Què passa? Que la incompetència de tots aquests polítics que tenim a Catalunya, que només pensen en quina pensió tindran quan es jubilin, fa que tot això no els interessi, perquè a més ells viuen a la seva bombolla. Què està passant ara? Està passant que mentre hi havia tant turisme, sobretot ara últimament, aquests mesos amb el Covid, amb el coronavirus, ens hem trobat que molta gent no venen turistes. Molts que han acollit aquí amb aquestes polítiques del bonisme, d'obertura de portes, etc., es dedicaven a robar els turistes i això quedava com dissimulat, perquè un turista quan el roben va a la denúncia però fa el que pot, etc. Què passa? Que aquesta gent han de seguir robant perquè han de viure d'alguna manera, i com que han de seguir robant i han de viure d'alguna manera, es troben que a qui han de robar ara? El veí de tota la vida, i ara és quan comença a haver-hi una gran sensació d'inseguretat. Aquest és el problema. Un altre punt interessant del vostre decàleg, el saqueig fiscal que ens fa l'estat espanyol, uns 16.000 milions d'euros pel cap baix, perquè això no s'ha acabat de calcular mai del tot bé i no ho sabem del tot, però la pregunta és que estaria d'acord el Front Nacional amb una mena de concert econòmic tipus basc per abandonar la independència? En absolut. El Front Nacional vol la independència de Catalunya, de la nació catalana sencera, sense cap més tipus de condicionant. Si es proposés això, per començar seria ruïnós per la metròpoli. La metròpoli ens està saquejant no 16.000 milions, molts més. La demostració està en que els nostres polítics no ho van voler en el seu dia, però a l'Estat tampoc li interessava que ho féssim això. Per què? Perquè si nosaltres administréssim aquests 16.000 milions i només haguéssim de pagar les feines com fa els bascos, el cupo que diuen que és jo et pago la seguretat social d'aquests senyors o les despeses del que sigui, l'Estat seria inviable absolutament. No oblidem que amb aquests 16.000 milions pel cap baix, un estat independent català podria pujar 100 euros per persona a les pensions, podria tenir exèrcit, podria baixar inclús impostos, podria afavorir les petites i mitjanes empreses, i això només amb aquests diners que ens emporten sempre, cada any, perdona. Bueno, no, has parlat de petites i mitjanes empreses i dels autònoms, per exemple. En què es concretarien les polítiques que vol fer el Front respecte a aquestes petites i mitjanes empreses que eren el teixit bàsic de Catalunya i que en aquests moments sembla que s'estigui perdent? De fet, una de les nostres preocupacions no només és els autònoms i petites empreses, sinó també el sector primari. Evidentment, un estat necessita una xarxa com la que teníem i que encara tenim, malgrat que s'aguanta com pot, que és d'autònoms i de petites empreses i la pagesia. Tot això, com es concretaria? Doncs amb ajuts directes, si cal, depenent de quina situació estiguéssim a Europa o no, però és evident que hi ha moltes maneres de fer-ho. Es poden baixar impostos, es poden baixar cotitzacions. Avui en dia un treballador que costa 1.000 euros
te'n costa gairebé 1.000 més només amb seguretat social. Clar, l'empresari això no ho pot aguantar, un petit empresari. I així anem fent que van tancant les petites empreses i les grans multinacionals cada cop tenen més força i més poder. Parlant d'això, estaríeu d'acord amb unes polítiques d'austeritat estil alemany? És a dir, que per tal de poder fer que les empreses i que les petites empreses puguin pagar menys impostos, que hi hagi una austeritat a nivell públic, per entendre'ns? Bé, de fet, a Catalunya ja érem austers en el seu dia. És evident que l'austeritat a Alemanya prové també d'una manera de pensar luterana diferent que la catalana, però ja n'érem d'austers. El que sí que s'ha d'aconseguir és una simplificació enorme de tota la xarxa que hi ha d'associacions, agrupacions, centres d'estudis, etc., càrrecs de confiança. Més que austeritat, el que cal és racionalitzar la despesa pública i reduir-la enormement. No pot ser que hi hagi milers de persones que visquin d'un sou i no se sap ningú ben bé a què es dediquen. Ja, però de totes maneres, Catalunya és de totes les comunitats autònomes de l'estat espanyol, és l'única que té menys despesa a nivell públic, a nivell de treballador públic, em refereixo. Sí, però el treballador públic és el funcionari. Però després hi ha tots els grups i associacions i coses que s'han creat per anar donant menjadores a molta gent que no són servidors públics, oficialment, perquè no ho són, però sí que hi ha uns milers de persones amb totes les seves famílies que són, en el fons, els que, tot i ser catalanistes, molts i independentistes, no els interessa la independència perquè tenen por que així podrien perdre la seva manera de viure. Els catalans haurien de fer un CAT-Èxit? O la Unió Europea és reformable? Bé, el primer que hauríem de dir és que el Front creu que són els catalans els que han de decidir si volen estar a la Unió Europea o no, en base a una bona informació que se'ls ha de donar. Evidentment, aquesta Europa és l'Europa dels estats, no és l'Europa de les nacions. Catalunya és donant, aporta net més de 1.000 milions cada any a Europa i potser també seria qüestió de plantejar-s'ho. De totes maneres, en base al nostre sentit democràtic, tant això com amb altres d'aixòs internacionals, hauria de ser el poble el que decidís després si vol continuar o no. Hi ha altres opcions. Per tant, però plantejaríem un referèndum per si volem ser la Unió Europea. És evident, perquè també es va plantejar en el seu moment a l'estat espanyol, el de l'OTAN, etc. Vull dir, es van plantejar, perquè si no, nosaltres no podem dir no, és a més, tampoc sabem si la Unió Europea ens hi voldria dintre o no. Això ja és un debat que ja va ser. El que nosaltres diem és que hi ha alternatives i que hi té molt més a perdre la Unió Europea que no pas un estat català independent. Ja per acabar, perquè se'ns acaba el temps, quin és el futur que el Front Nacional vol per Catalunya? És un futur absolutament nacional, renacionalització del país, recatalanització del país, un país amb totes les llibertats que es mereix la gent, amb seguretat també, i un país democràtic a nivell europeu, és a dir, nosaltres creiem que som una democràcia, hem de ser una democràcia occidental, amb els seus pros i els seus contres, però anar més avançats. De fet, els catalans ja en les constitucions que tenia l'any 1706, abans que es fes la guerra d'ocupació per part de Felip V, teníem unes constitucions que eren molt més avançades en molts aspectes que fins i tot moltes constitucions actuals que van ser copiades de les constitucions catalanes. Bé, doncs arribarem allà on podrem, però en tot cas ho decideix l'electorat, com sempre. Avui doncs hem de deixar-ho aquí. Gràcies a tots per la vostra presència. No disposem de més temps. Hem conegut una mica més a grans trets què és el Front Nacional. Hem conegut el seu secretari general. Gràcies, Jordi, per estar avui aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres doncs, també us agraïm l'atenció. Ens retrobarem ben aviat parlant amb tot d'altres persones relacionades amb el Front i relacionades amb aquesta recerca de la llibertat de Catalunya. Ens veiem fins aviat.